tu. Bé, i com no podia ser d'una altra manera, ens devem reunir tots, bueno, alguns, per a ballar l'Eros. No hem tingut tants assajos per perfeccionar-lo, que intenta només mirar així per sobre. Això sí, està fet amb moltes ganes, amb tot el respecte que et tenim i sobretot amb molt, molt d'amor. Esperem que el gaudeixis.